Benvolgudes ciutadanes i benvolguts ciutadans de les Illes Balears. Em dirigesc a vosaltres per desitjar-vos un feliç 2022, però sobretot per agrair-vos el vostre esforç per evitar contagis. Som conscients que són uns dies durs, perquè, tot i que volem estar amb els nostres, si tenim símptomes, com ara mal de coll, febre, tos seca o dolor muscular, hem d'aïllar-nos. Avui també he de demanar a les conciutadanes i als conciutadans, especialment a ma mare i a mon pare, que tot i que la padrina i el padrí tinguin les pautes de vacunació completes, dinem i sopem amb abric i les finestres ben obertes. aprofitem l'entorn que ens ofereixen les Balears. Si voleu veure els amics, anar d'excursió pot ser una molt bona opció. En definitiva, eviteu les aglomeracions. Trieu espais oberts. poseu-vos la mascareta. I si és FFP2, molt millor. i demaneu hora per la vacuna de reforç, tan aviat com estigui disponible per al vostre grup d'edat. Vos desitjam un any ple d'alegria. I sobretot, de salut. Cuidem-nos.